quan jo vaig entrar de regidora, que vaig entrar en la meitat de la legislatura, me cridaven de govern civil i me digueren: és vostè la regidora? És que hem de canviar uns papers per ficar en marxa el programa Biogen. Li dic a la tècnica: el programa Biogen, això correcte, ho tenim que dur, que m'ha tocat el govern civil, acollonar. I en seguida em diu: ho ha fet 90.000 vegades, però l'última firma la té el comissari. I no fa cas. Pues vaig empar el bolset, me'n vaig anar a buscar el comissari i li vaig dir: així qui mana, tu o jo? Així qui dona ordres, tu o jo? I ella me diu: tot serio, usted, perquè el vaig pillar d'improvís. Jo dic: pues antes de les 12 el programa Biogen té que estar en govern civil. Si no, jo prendré les accions que tinga que prendre. A les 11:30 està bé. L'única vegada que m'ha ficat xula. L'única. I és un programa, vos explico, és un programa, el Biogen, que protegeix a les dones maltratades que han denunciat. A hores d'ara, al Algemesí n'hi ha 50. I de les 50 n'hi ha una que té 2 o 3 fills i ja es porten així un munt de temps, que té grau 1, n'hi ha de grau 1 fins al grau 6, que en el moment en què l'home és de la seva província se fiquen totes les alarmes en marxa. Policia local, policia nacional, els xiquets, a sa casa. I aquesta dona avui en dia està treballant, viu tranquil·la i porta endavant la seva família. Només per aquesta dona jo ja me sent pagada, perquè aquesta dona l'estem protegint així en l'Ajuntament d'Algemesí. Si alguna vegada algun negacionista vos diu que la violència de gènere no existiu, no vos oblideu d'esta historieta.